Hola a tots, en aquest vídeo anem a resoldre la següent equació amb x en el denominador. Com podem veure, es tracta d'una equació d'aquest tipus perquè la incògnita, en aquest cas x, apareix en algun dels denominadors de les fraccions de l'equació, en aquest cas al primer i al segon, encara que no al tercer. Bé, sabem ja que és una equació d'aquest tipus, amb x en el denominador. El primer pas que hem de fer, com en qualsevol equació que té denominadors, és calcular el mínim comú múltiple dels denominadors, en aquest cas de x, de 2x i de 2, que en aquest cas és més que evident que el mínim comú múltiple és 2x. Bé, el següent pas de la resolució de l'equació és multiplicar a l'esquerra i a la dreta de l'equació pel mateix nombre, en aquest cas per 2x. Sabem que a una equació, si multipliquem a l'esquerra i a la dreta pel mateix nombre, sempre que siga distint de 0, l'equació obtinguda serà equivalent. És a dir, si multipliquem el membre de l'esquerra per 2x, tenim 2x per, parèntesis, la primera fracció menys la segona fracció. I a la dreta de l'equació fem el mateix, 2x multiplicat per 3x dividit per 2. Bé, el següent pas, multipliquem. Així apliquem la propietat distributiva, tenim que 2x multiplica a 2 dividit per x menys 2x, que multiplica la segona fracció, un partit per 2x, igual, i a la dreta podem multiplicar 2x per 3x, això és 6 per x al quadrat, dividit entre 2. Bé, en el següent pas, si multipliquem de nou, tenim 2x per 2, que és 4x, dividit entre x, menys 2x per 1, que és 2x, dividit entre 2x, igual, i a la dreta podem dividir 6 entre 2, que és 3, 3 per x al quadrat. Com podem veure, així ja ha desaparegut el denominador que teníem així. Bé, ara simplement podem simplificar aquesta x amb aquesta x, es cancel·len, i ens queda aquí un 4 menys 2x i 2x també es pot cancel·lar, 2x entre 2x, que és 1, tenim així 1, igual a 3 per x al quadrat. Com deien abans, multiplicant l'equació pel nombre convenient, els denominadors desapareixen. I podem veure que aquesta equació ja no té denominadors. Bé, simplement operem 4 menys 1, que és 3, igual a 3 per x al quadrat. Ens queda una equació de segon grau, molt simple, aquest 3 que està multiplicant a la x al quadrat passa dividint, ens queda 3 partit per 3 igual a x al quadrat, escrivim x al quadrat a l'esquerra, més còmode, a la dreta ens queda 3 dividit per 3, que és 1, x al quadrat igual a 1, per tant, per aïllar la x, simplement prenem arrel quadrada, més menys arrel quadrada de 1, que és més menys 1. D'aquesta forma ja tindríem les dues solucions d'aquesta equació, 1 i menys 1. Hem de tindre la precaució, sempre, quan resolem equacions amb x al denominador, comprovar que les solucions d'aquesta equació no fan que el denominador es faci 0. És a dir, si la x val 1, així tenim 1, així tenim un 2 i un 2. Quan la x val menys 1, menys 1, menys 2 i 2. En ningú dels casos el denominador es fa 0. Per tant, aquestes solucions són perfectament vàlides. Bé, fins així seria el vídeo d'avui. Gràcies per la teva atenció. Adeu.